La internacionalització del procés és també una de les claus de futur. La diplomàcia i la recerca d'aliats externs determinarà en bona mesura que tot plegat acabi bé. Per això comptem també amb Elena Jiménez, professora de Ciència Política de la Universitat de Barcelona, que prové del moviment Escolta Laic i que actualment és la responsable de la Comissió Internacional d'Òmnium. Elena Jiménez. Hola, bona nit. Gràcies per convidar-nos. Des d'Òmnium Cultural, el primer pensament que tindríem és que el camí és difícil i és molt més llarg del que molts voldríem. Però com que és necessari un estat propi, i no aprofundiré en els detalls i en el per què, perquè tot això ja ho sabem i estem aquí tots convençuts, el que ens cal és paciència i perseverància. I si aquesta no és l'última festa per la independència, doncs no ho és i en fem una altra. És a dir, que això fa pujada, va per llarg, però com que tenir un estat és indispensable per millorar la situació del país, doncs haurem de fer el que calgui per aconseguir-lo i amb la paciència que faci falta. Creiem ara que és l'hora dels partits. És veritat que són els que van guanyar les eleccions, que han de tenir un pla de treball el més unitari possible, però també és veritat que el procés cap a la independència, els protagonistes sou vosaltres, és la gent que ha fet que arribéssim fins on som. I per tant, igual que es va fer amb les consultes, amb les mobilitzacions, amb el 9N, amb tot, és la gent, les persones, les que han anat empenyent. Per tant, sí, és el moment dels partits polítics, que són els que ara han de canalitzar aquesta voluntat expressada a les urnes, però nosaltres hi hem de seguir sent. I és que al final també és molt important que recordem d'on venim, tot el que hem aconseguit, i recordar els esforços fets, la feina feta i els èxits de tot tipus. Deixeu-me recordar tres moments. El primer em remunto a 55 anys enrere, al mes de juliol, també em sembla que era el 11 de juliol, que es va crear Òmnium Cultural. És un moment de foscor, de repressió, encara amb el franquisme, quan un grup d'empresaris decideix fundar Òmnium. Per què ho fa? Perquè creu que la cultura i la llengua catalana estan en perill i que és molt necessari que es formin mestres, sobretot crea aquest projecte a Santa Coloma, que es creïn mestres que es formin, que puguin ensenyar després en català. Si ells veiessin ara on estem, estaríem molt orgullosos perquè hem avançat molt, això és així. A més, el projecte amb el que neix Òmnium és precisament de fer un projecte que té a veure amb la cohesió social del català com a eina per fer un sol poble, per avançar tots junts cap a un futur millor. El segon moment és fa 5 anys, que acabem de complir-los ara, el 10 de juliol. D'alguna manera és el nostre moment zero, no?, del moviment. Hi havia les consultes prèvies, però que són molt rellevants, però el 10 de juliol del 2010 és quan sortim al carrer per poder dir som una nació, nosaltres decidim. I això encara és vigent. En aquell moment també vèiem que era molt delicat, que era difícil, que ens havien tombat l'Estatut, encara que molts haguessin votat que no, però que bé, doncs que calia actuar i que calia fer alguna cosa. I per tant, havíem de tirar endavant. I només 2 anys després, Òmnium Cultural per primera vegada es posa al cap, diguéssim, que vol lluitar per la independència. Òmnium Cultural, que té això 55 anys, només és des del 2012 que decideix que la independència és l'eina millor per aconseguir, doncs, els seus tres lemes, no? Llengua, cultura i país, com una eina indispensable. I el tercer moment, un tercer moment en què va regnar també una mica de desànim, és tot just fa un any, quan Mas i Junqueras finalment es van tancar perquè hi havia l'amenaça de que no es convocarien les eleccions del 27 de setembre. Moments d'aquests n'hem viscut en moltes situacions. Aquest de fa tot just un any és rellevant, però també els previs al 9N, que malgrat que després es va fer tan diluït, no? Però, és a dir, moments de desànim n'hem viscut en molts moments, però també ens en vam sortir. De fet, de tot ens n'hem anat sortint i cada vegada estem millor de com estàvem. Tenim un camí per davant ple d'incerteses, és veritat,
però és que estem fent una cosa molt bèstia. O sigui, estem creant un estat i si mirem el món no hi ha gaire referents de com es construeix un estat com nosaltres ho estem fent. Els processos d'independència viscuts per altres països arreu del món, alguns poden tenir algunes similituds, però la majoria són diferents i cap s'assembla entre ells. Per tant, té unes especificitats, hem d'anar fent la nostra via i hem de tenir en compte doncs, això, totes les nostres peculiaritats. Com per exemple, ser conscients que hem de ser més els favorables a la independència. Les eleccions espanyoles han reiterat aquesta voluntat de canvi, la solidesa del suport a la independència i també la solidesa de voler un referèndum, no? D'autodeterminació. Per tant, anem tirant endavant. Nosaltres ara el que parlem és dels dies no històrics. Creiem que aquesta és la nostra força, la de la gent, la de tots els que ens han precedit i la de tots vosaltres i tots els que vindran. La de fer feina de formigueta dia a dia en els nostres barris, a les ciutats. Aquesta feina de formigueta al final és la que mou muntanyes, la que fas una reunió i organitzes una consulta i després s'escampa per tot arreu, o la que fas una reunió i, o fas un projecte que cada vegada es va escampant per més llocs. No sé, nosaltres, per exemple, quan promovem, quan organitzem el Premi Sant Bori, el que fem és promoure la llengua entre 50.000 alumnes de tot el país. I molts alumnes d'aquests no tenen un origen català. Doncs aquesta eina, aquesta feina de formigueta és la que ens fa avançar també en la línia d'aconseguir la independència, encara que a vegades ho veiem desconnectat. I ara, ara és l'hora de compartir. Nosaltres fèiem totes les campanyes amb l'ANC de l'ara és l'hora, però és que ara nosaltres diem que ara és l'hora de compartir lluites, de treballar colze a colze amb aquells que també volen un país millor, perquè nosaltres volem la independència per tenir un país millor. Dia a dia, ampliar l'imaginari col·lectiu del país i no deixar fora ningú. Perquè nosaltres, i alguns altres també ho han dit, som un país d'acollida, som un sol poble orgullós de la nostra riquesa cultural, de la nostra barreja, del fet que les nostres famílies, moltes, vinguin d'Espanya, vinguin de Sud-amèrica, vinguin d'Àfrica, el que sigui. És a dir, que això és una riquesa que nosaltres hem d'integrar. I hem de ser fruit del diàleg entre Miquel Martí Pol i Paco Candel. Per tant, hem de compartir, i crec que aquesta és creiem que aquesta és la línia de treball que hauríem d'estar fent tots, que és la de compartir projectes amb persones i entitats a l'entorn del dret a decidir, però que potser encara no són independentistes. Amb aquesta feina dia a dia, per projectes concrets, per temes que tots ens preocupen, aquesta és la feina que podem fer i amb la que després, també per allò que deia la Clara del contagi, s'acaba veient que precisament tenint una eina com és tenir un estat, moltes més coses les podríem aconseguir. La lluita contra el frau fiscal la faríem millor, la lluita contra la pobresa la faríem millor, el model educatiu també el podríem promoure nosaltres completament. Per tant, a Catalunya s'ha forjat en moltes lluites socials, culturals, polítiques, i ara mateix la independència de Catalunya és una lluita que hem d'acabar compartint amb molta més gent, perquè si no som més, és més complicat, per tant fem-nos-ho fàcil i sumem. I l'últim missatge, ho aconseguirem, sigui d'aquí uns 18 mesos o una mica més endavant, però el que hem de tenir clar és que avui en dia som més forts que mai i que hem arribat aquí, per tant només podem tirar endavant. Gràcies.